Conten els més majors que antigament a Castelló de la Plana es podia viure de l'arròs, i és que fa 60 anys tot el que veieu al meu voltant eren arrossars. Avui, seguint el curs de l'aigua, descobrim esta part de la història agrària de la Plana. Mília, com estàs? Jo molt bé. Tenia moltes ganes de conèixer ja. Doncs jo també he de conèixer-te a tu. Sí? Doncs mira, jo volia parlar-te avui del passat de Castelló, del passat arrosser, que tu el coneixes molt bé, no?, l'arròs a Castelló. Doncs sí, jo molts anys conec de quan era molt xiqueta. I fem plantes, fem garbes i el veníem. I quan acabàvem d'això, tornàvem a entrar, xarrugàvem un poc i entonces ho plantàvem. Jo de ben xicoteta ja anàvem a l'arròs. No teníem diners. I tocava treballar. I havíem de treballar. Mira, mos ho passàvem bé, perquè en acabant fèiem una cassola d'arròs aixina de gran en 4 pells d'abaejo que no podíem posar les molles en 2 rames d'albarsana. Posàvem la cassola allí i tots menjàvem a la cassola. I en acabant estava el planter de l'Ajuntament i anàvem allí i allí a aquest planter n'hi ha arbres frutals que eixien i me la menjàvem. Ho passàvem bé. Ho passeu de categoria. Pues sí. I mira, tinc per ací una foto perquè me contes la història d'esta foto. Qui és ell? I és el meu home, el més treballador del món. Ell anava a xarrugar, a traure arròs als estacadors, I se fer molt d'arròs a Castelló? a muntó. Doncs Mília, moltes gràcies per contar-me la teua història i ara, si te pareix, vaig a veure per Castelló que quede d'este passat arrosser que m'estàs contant. Ala, pues. Vinga, gràcies. Adiós. Ximo, que m'havien dit que per conèixer aquesta història de l'arròs a Castelló havia de parlar amb tu. Perquè sóc major. I bé, podríem dir que ara estem al punt central del que era la producció d'arròs ací, a Castelló de la Plana. Això és la mare, perquè és el molí La Font i és el que portava l'aigua a lo que és l'arròs. L'arròs se cria en aigua. I com era aquesta campanya de l'arròs ací a Castelló? Molt bona, perquè donava menjar a moltes famílies, a moltes. I va arribar a tindre molta anomenada, molta producció. Vam tindre molins propis. Realment així teniu una aigua ben clara, així que vaig a seguir-la, a veure si seguint el curs de la sèquia podem acabar de descobrir aquesta història de l'arròs a Castelló. Vinga, gràcies. El meu secret subtitulat, camins d'arròs, camins de blat. Buenas, Carmen, com estàs? Hola, què tal, Joan? Molt bé. Bueno, aquesta història de l'arròs que avui hem conegut, com arriba a la seva fi? Pues vale, va acabar perquè en el desert de les Palmes anirà un mosquit que el que va fer és vivir de l'aigua estancada que n'hi havia en l'arròs. Entonces això portava un tall de malalties. Se va tindre que decidir de tallar l'arròs i a través de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer se va fer tot el drenatge en tota la zona. Això funciona a través de 3 estacions de bombeo, que és el que actualment el Coto Arrosser mos encarreguem, de drenar, de mantenir el nivell freàtic baixet per a que les terres siguin fèrtils i no estiguen aflorant a la superfície. Clar, perquè si no tinguérem aquestes tasques, aquesta zona s'inundaria encara. Nosaltres estem els 365 dies de l'any, les 24 hores del dia, bombejant aquesta aigua per a mantenir el nivell freàtic.